Benvinguts, en primer lloc, en nom de l'Associació d'Editors de Premsa Comarcal de Catalunya. Som 130 publicacions agrupades i editem pràcticament la totalitat de les publicacions locals i comarcals en paper i de pagament que es fan aquí a Catalunya. També disposem, la majoria de les capçaleres, d'un portal digital, en la seva majoria bastant modest. Encara no s'ha descobert la manera de guanyar diners en internet, però tant la premsa local i comarcal és una premsa petita, modesta econòmicament, i la inversió que fa internet en aquests moments encara és escassa. Jo us voldria només un moment, perquè som els anfitrions, els que us demanem que col·laboreu amb nosaltres per veure si podem treballar mirant el futur d'una manera clara i que realment puguem viure i sobreviure d'aquí 20 anys o d'aquí 30 o d'aquí 40. Precisament l'eslògan d'aquesta trobada sisena d'aquest any és els reptes d'internet i el paper que tindrà el paper en el futur. I com que en aquests moments nosaltres necessitem més que mai nous lectors, perquè els lectors ja sabeu que s'han anat passant mica en mica a la finestra màgica dels ordinadors o dels iPads, doncs volem saber si hem de continuar fent paper d'aquí un temps o només hem de fer una altra cosa, o hem de revolucionar-nos de tal manera que tot el que estem veient ara no existirà i serà tot diferent, no ho sé. Però sí us presento com som ara la premsa comarcal de Catalunya. Per tant, si em permeteu, només en 2 minuts i mig ens coneixereu una mica, sabreu on som, veureu que tenim un